estem aquí a l'Astro i anem a fer una entrevista a 3 membres de l'associació de tracte Encert. Anem-hi. Quina era la idea al fundar aquesta companyia? Això que t'ho diguin els fundadors. Bueno, la idea va ser perquè nosaltres, el Josep i jo, servidora, doncs estàvem a la joventut de la Fràndula i bueno, jo havia sigut president, jo havia sigut la cap de maquillatge i esclar veiem molt teatre infantil, però també ens agrada molt teatre per adult, d'acord? I vam començar a formar aquest equip fa 13 anys. I vam començar una obra que es deia, que jo la vaig dirigir, el Dario Fo, qui no paga ningú. Vam començar que eren 10 actors i ara actualment en som 80. El nostre funcionament com a entitat, per diguéssim, ara que aquest mes el que fem és donar opció a tots els socis que puguin presentar un projecte i amb aquest mes de marge després es reuneix la junta directiva i decideix quin és el projecte que hem de presentar. Quines emocions voleu compartir quan actueu davant del públic? Mira, quan actuem, les emocions que hem d'expressar són les que té el personatge, mai les meves. Es pot viure del teatre o heu de tenir feines secundàries? Es pot viure del teatre? No ho sé. Es pot viure amb el teatre? Mira, t'he de dir que sense el teatre no viuria. Avui dia s'ha posat de moda el microteatre, doncs que et venen una entrada de 3 euros per dir alguna cosa i et deixen entrar en una sala petita en què es fa una obra que dura 10-15 minuts i prou. I nosaltres fèiem aquestes 5 que eren completament diferents i la veritat ens ho vam passar de conya. Em sap molt de greu, però no tenia més remei. Un últim traguet, Antoni? Pum! Pum!